El carrer de Sant Domènec, el carrer més important del barri, on hi havia els edificis com la sinagoga, les carnisseries, el portal d'entrada, la casa del porter, el carrer que, clar, com tots els carrers del barri, va canviar de nom després de 1991. Una imatge educativa, perquè és segles enrere la titulem, perquè és com devia ser el barri, a la cruïlla dels carrers Sant Domènec, Marlet i Fruita, doncs perquè ha canviat poc, tots són un nivell diferent de carrers, de cases, de volums. El carrer de Marlet, ja prou conegut, potser més conegut al barri per la seva inscripció, que conegut en segles de 15-16 com el carrer de l'Escola de les Dones. I ara explicarem la nostra hipòtesi. La pedra, la làpida de Samuel Sardí, commemorativa de la Fundació Imaridés, un centre tipus que hi ha a Almoina de l'Església Catòlica, que acollien malalts, pobres, donava classes. I aleshores aquestes són les excavacions al carrer Marlet per explicar que creiem nosaltres la no correcta interpretació de la sinagoga major. Aquesta és l'angle on està la sinagoga, no s'ha trobat cap resta medieval. Aleshores, nosaltres creiem que totes les campanyes calculades que ens ho diuen no és correcta la interpretació i creiem que la sinagoga estava a l'interior de l'illa, no en aquest fragment que és on està l'actual. Hi havia una entrada per Marlet, que hauria sigut l'entrada de les dones, l'entrada per Sant Domènec del Call i l'entrada per aquesta androna que els he explicat que surt des d'aquí i va cap al centre d'Illes. Això seria la sinagoga, això era la casa d'uns altres senyors que precisament al nord limitaven amb la sinagoga. I hi ha els quarterons a Garriga del segle XIX, que fa una topografia perfecta de la ciutat, en el que es veu perfectament aquest pas, això som nosaltres, que això era un jardí, era el jardí de la casa del costat, aquest pas, l'entrada de la sinagoga i a l'interior de l'illa on estava. Una altra construcció gran feta pel barri és que a l'època medieval es van construir uns arcs entre les dues torres d'alta romana, igual que passa a la plaça Ramon Berenguer, per a fer un edifici important. Era un edifici important d'una família noble que es deia Com Escoltar. És l'edifici que a quin sòtan es conserven restes dels banys nous de Barcelona, uns banys creats en 1160 per Abraham Bonastruc, associat al comte Ramon Berenguer. La planta dels banys són banys tipus àrab, no són banys d'immersió, sinó són banys de vapor, banys turcs, que es coneixem ara, molt semblants. Però que, segons alguna de les responses de Salomó Menadret, en una de les sales estava destinada a Migvé. El trobar la Migvé de Barcelona està consomni de tots, l'estem buscant per tot arreu. I el propi Salomó Menadret ens diu, en el segle XIII, que una part era dintre les banys, hi havia un espai dedicat a Migvé, però que també a les grans ciutats, on hi havia poc espai, acostumaven a haver a les Migvés als terrats. Aleshores allà no tenia problema de l'aigua de pluja per tenir l'aigua corrent, que necessitaven per una Migvé, i no cal rebuscar gaire, suposem que... El carrer del Cany, aquí és el centre que es va obrir després de la desaparició del barri, el farcit de la muralla romana, i aquí es veu tant aquí com a la cantonada restes de l'arc del segle XVI que tancava el carrer i que es comunicava directament amb el recent nou. Un tros, una cruïlla que sempre s'ha dit als quatre tautons al Call, que van començar a ser urbanitzats per jueus en el segle XIII, al igual que el Call Menor. El Call Menor és una urbanització planificada, no una cosa improvisada, que comença des del carrer de la Boqueria. Hi ha dos carrers paral·lels, que són les dues torres que hem vist, la més meravellosa i aquesta que està més tapada, la volta de Santa Eulàlia i l'arc de Sant Auja, i aquests dos carrers donaven el que és ara el carrer de Ferran, que era l'espai que ocupava aleshores la plaça de la Trinitat, que era la plaça feta davant d'aquesta porta, que aquesta és la porta del Remei de l'actual església de Sant Jaume, que abans havia estat la sinagoga del Call Menor. La sinagoga del Call Menor, uns conversos la van convertir en l'església de la Trinitat, i aquesta és la planta hipotètica, esclar, que he fet, els dos carrerons, la sinagoga i l'entorn de la plaça, era el... Perdó, ara m'he perdut. La sinagoga. Sí, la sinagoga del Call Menor va convertir en església de Trinitat, l'església en convent, i després ja es va convertir, van tenir l'advocació de l'església de Sant Jaume, que es va desaparèixer de l'oix. Aquesta és una de les hipòtesis que es fan treballar ara,
que és que la façana que heu vist, després ara passaré pel davant, que heu vist és una façana de pedra, és una façana que no sembla una paret mitgera, sinó una façana d'exterior. Doncs vam pensar que el carrer del Call estava molt poc poblat per joves, i el carrer que anava pròpiament al barri, el barri encara no era més petit del que ens pensem, al carrer del Call, a sota del Castellnou, hi havia una plaça amb diferents edificis, entre ells el Forn, la possible casa on va viure Sant Domènec, no a l'interior del Call, sinó a fora. Aquesta placeta també s'ha dit com els torners sempre fa referència a una porta, i que aleshores les cases, mirant des del Call cap a les Rambles, doncs la banda dreta seria on hi havia una casa jueva, però majoritàriament era el carrer, que significa el seu nom, el carrer que anava al barri jueu.